Primer de tot, esperem que acabem de seure. Hi ha un lloc a primera fila. No vergonya. Ja ho sé, sobretot a tu. Benvinguts a aquest espai de la Llibre 22, on fem diferents activitats, on un dia ens podem trobar amb un llibre de política, un dia ens podem trobar amb 5 llibres de 5 poemaris editats per la Moscall en aquest cas i que es presenten en format de presentacions poètiques, que no sé qui li vaig dir l'altre dia i em va dir, em sembla que t'has equivocat. No, és presentacions poètiques. Llavors, en aquest cas, com que cada autor té les seves singularitats i presentarà el llibre de la manera que li doni la gana ben bé, si volen treure les cadires, que treguin les cadires. Si volen fotre la caixa a terra, que posin la caixa a terra. Hi ha un micròfon allà per si volen cridar més al compte. Ho dic per algú que està per allà darrere, que mai sap què pot fer dalt d'un escenari. Si teniu fred, m'ho digueu, pararem l'aire, o que faci falta. Però sobretot que estigueu còmodes i que estigueu lliures per presentar el llibre de la manera que vulgueu. Jo no sé a presentacions poètiques exactament en què consisteix. Jesús ara ens ho explicarà i res més. Sigueu benvinguts i som-hi. Per tota llibertat absoluta per moure tot el que faci falta d'aquí. Això que no ho tingueu present. Doncs moltes gràcies per acollir-nos aquí a la llibreria 22 i bé, els poetes que intervindreu, doncs també molt agraït a tots i content de retrobar-nos una vegada més amb alguns que fa anys que no ens veiem, altres ens hem anat veient més sovint, però bé, sempre és una alegria. I en fi, això de la presentació no té cap secret. De fet, l'acció poètica és una cosa que s'està fent i que s'ha fet servir de tantes maneres que potser al final tampoc no se sap ben bé què vol dir, però sí que d'alguna manera en aquesta crisi dels referents, del signe lingüístic, de la referencialitat, de la realitat mateixa, d'allò que se significa, i que és una crisi de la identitat, que és una crisi de la poesia mateixa, doncs l'acció significa, en fi, és com aquell que diu el moviment es demostra caminant, doncs una mica és això. Posar la poesia en acció vol dir simplement fer-la present, ara i aquí, d'alguna manera per superar aquest mateix, aquest conflicte, aquesta crisi a la que ens ha portat la postmodernitat, o com ho vulguem dir. I una mica la presentació poètica és al voltant del llibre, és dir, portar això de l'acció poètica en referència a un llibre de poesia, dir, mira, tenim el llibre de poesia, però no fem a la típica presentació que ve un i diu, és un llibre meravellós, no sé què. No, sinó que ve el mateix autor i ens explica el que és o no, i ens cita algun poema i fa ben bé el que cregui convenient d'alguna manera, doncs el posa en acció aquí davant del públic. I bé, doncs una mica això, donar pas als autors, que doncs seria seguir aquest ordre amb intervals d'un minut, un quart d'hora, i això, doncs, anar-ho posant aquí a l'escenari, a l'escena, en acció, i fer la poesia, doncs, en joc, i després, doncs, successivament, els autors. Moltes gràcies i vinga.